tenim el Sergi, tenim el Jaume i tenim el Ricard. I ja heu vingut, ja esteu a Calders un altre any més. Jo repeteixo, jo soc veterà perquè porto 3 anys venint i vindré tots els que pugui més. Haurem de fer xapes, no? D'aquelles per anar marcant les edicions. Primer any, segon any, tercer any. No, poder posar una placa d'aquí va venir el Jaume Armengol. Aquí està. El nostre estimat Garcero, que moltes vegades ens diu coses allà quan estem fent la xapa. S'intenta. O sigui que, home, i tant. I res, escolta, benvinguts. Gràcies. La veritat és que és un dia especial perquè, clar, avui ens ajudareu també a fer xapa i farem una vida xapina. Xapista. Xaparem la vida. Xaparem la vida. Liderem la xapa. Farem aquí un matxembrat i bé, que vull dir, que comptem amb vosaltres per fer tots els recorreguts i portar la gent i entrevistar-nos. I tant. I tot, vale? Llavors, com esteu? Com heu arribat? Què heu fet ja? Bueno, ara he fet pipi jo. Però... Abans estàvem dient, és important esmorzar, hidratar-se, aixecar-se, estirar les cames... Jo m'he deshidratat, però bé, doncs bé, amb moltes ganes venim de Molins aquí a jugar i a col·laborar amb la xapa també, que ens fa molta il·lusió, no? Però ja hem tingut temps per jugar, que és també la part aquesta més atàvica. A què heu jugat? Nosaltres hem fet un Sixtina. Un Sixtina. Amb el Ferran Renalies. En què el Menda, aquest d'aquí al costat, m'ha guanyat per un miserable punt en l'últim moment, que ha sigut allò en plan de... Com portava 30 punts d'avantatge inicialment. Hi ha qui perd i hi ha qui guanya. Sí, no. Però bueno, molt. Això em fa pensar que tenim un punt especial per anar a plorar. L'he vist. Tenim. Ja l'he fet servir. Ja vaig estar. Tenim. S'agraeix el recolzament emocional que està donant des de Caldaus als jugadors ploraners d'aquesta contrada. Gràcies. A més, et diré una cosa, és l'única taula que no té forro. Doncs ja l'han posat. Ara Per què no això de les llàgrimes. Per què no està aquí? És el forro Kleenex. No, a mi jo dic que m'ha sorprès molt el muntatge que teniu, o sigui, m'encanta. No havia vingut mai, és veritat, no havia vingut mai. Però, ostres, és que fa molt de goig, és una passada. I comentava amb un dissenyador que em deia que aquí ve molta gent molt jugaire, no? És a dir, que feia la comparativa, no he pogut evitar-ho, de Molins Horror Games, que allà va molta família. No és que sigui ni bon ni dolent, És diferent. Que no sigui ni bon, exacte, no? Però clar, és que aquí hi ha gent jugant a jocs molt de nivell i jocs de tot tipus, però ostres, molt bé, molt content que ens hagueu convidat, no? I també de gaudir-ne, així de clar, no? D'aprofitar-se, no? I tant. Doncs estupendo, escolta'm, ara us demanaré que aneu a buscar autors, aneu a buscar gent que està per aquí, que són col·laboradors de tot el Calders Juga i els aneu portant. Vale, perfecte. I llavors doncs, ja començarem a fer talls d'entrevistes. Entesos. I així ho farem una miqueta més proper per la gent que no ha pogut venir. Perfecte. Molt bé. Que s'animen per l'any que ve. Molt bé. Molt bé. Fins ara. Moltes gràcies. Vinga, fins ara. Molt bé, Mon. Vinga.